Bar, conegut com a Quico Sabater, es baixava del tren a Sant Celoni, sense saber que aquesta seria la seva última parada. Arribar a París, després d'un llarg viatge, des de Fornells de la Selva, havent-se escapat d'un intens tiroteig amb un centenar de guàrdies civils, a Palol de la... al Mas Clarà, on van morir els seus quatre companys. Anton Miracle, Francesc Conesa, Roger Madrigal i Martín Turí. Un cop al nostre poble, un pagès em portà amb carro fins a la casa del doctor Barril, però s'equivocà de porta i trucà a la Francisco de l'equip. La sort es capirà en aquest moment, quan apareixeren al cap del comandant local, Adén Rocha, el legionari Pepito Sevina i el guàrdia civil Antonio Martí. És aleshores quan s'inicia un violent intent i Quico Sabater és abatut de l'estimament. I un cop estès, els seus assassins desfiguren la cara a base de trets. Totes recordeu segurament aquella figura. Aquesta marxa que comencem ara és per recordar aquest personatge que va anar a trobar la mort al nostre poble, però que sense saber-ho va portar una manera de viure i d'entendre la vida com molts de nosaltres que fem nostre. L'acció, la lluita contra l'opressió continua, sent un dels nostres pilars fonamentals. Tant des de l'Assemblea del Castat del Quico Sabater com per l'Assemblea de Joves de Sant Celoni, tenim ben clar que el millor homenatge és la victòria.